Escoltes La teva química, el podcast de l'AEQT. La sostenibilitat i la cura pel medi ambient són dos factors claus en qualsevol àmbit de la societat actualment i peces imprescindibles per construir el camí cap a un futur sostenible, un camí que també vol seguir i pel qual està apostant la indústria química. És per això que en aquest podcast resoldrem alguns dubtes sobre l'impacte de la indústria química en el medi ambient al territori i quines mesures es prenen per controlar-lo i minimitzar-lo. I ho farem amb dues persones especialistes en el tema. Jo sóc la Laura Ferrer i sóc la responsable de Medi Ambient a l'empresa de Dow Chemical aquí al complex químic de Tarragona. Hola, soy Belén Brota, responsable del Departamento Técnico de Calidad y Medio Ambiente del Complejo Industrial d'Ercros en Tarragona. Hola, em dic Meritxell i sóc de Valls. La meva pregunta és, la indústria química contamina i la qualitat de l'aire és bona al Camp de Tarragona? El que podem dir contestant a la pregunta sobre si la indústria química contamina, al final la indústria està prenent totes les mesures necessàries per a controlar i reduir les seves emissions de l'aire. Es disposa d'autoritzacions ambientals que al final és on se recopilen tots els requisits en matèria mediambiental, no només d'aire, en el qual s'especifiquen tots els límits d'emissió, en aquest cas a l'aire, relacionat amb la pregunta que ens realitzes, i en el qual s'ha de complir. També disposem d'un inventari d'aquells focus emissors, que al final són els que poden emetre algun tipus de contaminant a l'atmosfera, els quals, depenent de la classificació d'aquests focus, estan connectats a la xarxa d'emissions atmosfèriques de Catalunya, que al final a través d'aquesta xarxa estem enviant dades en temps real i a nivell local s'estan prenent les mesures adequades per tal de minimitzar aquests riscos en el cas de tenim un sistema d'alarmes, procediments d'operació i llavors amb totes aquestes accions el que fem és controlar el que estem emetent per tal de reduir l'impacte en el medi. Además del control en las propias instalaciones, participamos también en un estudio de calidad del aire del Camp de Tarragona, que junto con la Universidad Rovira i Virgili, que es el que lo desarrolla, vigilamos y medimos las concentraciones de estas sustancias en todas las poblaciones perimetrales del polígono químico. De este estudio podemos desprender que la calidad del aire del Camp de Tarragona es muy satisfactoria. Quines mesures es prenen per controlar aquestes emissions de la indústria i per reduir-les? La contaminació ha crescut, s'ha reduït o es manté igual amb els anys? Contestant a la pregunta, les instal·lacions disposen d'un inventari de focus emissors, que al final són aquells focus que són susceptibles a emetre contaminants, no només d'aquests, sinó també es disposa d'un inventari d'emissions difuses, que són aquelles que es poden emetre puntualment depenent de les activitats que estem realitzant. Depenent de la classificació que tingui cada focus, estan connectats a la xarxa d'emissions atmosfèriques de Catalunya. Disposem d'un sistema d'alarmes localment en el qual es pot prendre acció, s'aprèn acció en el cas que sigui necessari, sobretot des del punt de vista de la prevenció i per tal de minimitzar l'impacte en el medi ambient. Llavors, contestant a la pregunta, això tenim analitzadors en continu i al final, en cas necessari, s'activen aquestes alarmes i actuem d'immediat per tal de prendre l'acció necessària per minimitzar aquest impacte en el medi. No hay que olvidar que la industria química aplica las mejores técnicas disponibles en cada sector, de acuerdo también a la normativa europea, que al final lo que estamos viendo es que lidera a nivel mundial toda la estrategia ambiental, ¿no? Y entonces esas tecnologías más limpias, más eficientes, ayudan a reducir el impacto de nuestras emisiones a la atmósfera. Hemos habilitado, como bien ha dicho Laura, en los puntos de emisión todas aquellas medidas correctivas que reducen y minimizan estas emisiones, pero y podemos afirmar por ello que la implementación de estas mejores técnicas disponibles están mejorando y reduciendo los niveles de emisión de la industria y, por tanto, en el fondo, mejorando el entorno. Hola, soy Alba, estudio en la URB y me gustaría saber respecto al cambio climático, en concreto en cuanto a las emisiones. Y es que, ¿qué ha hecho y qué hace el sector químico para reducir dichas emisiones de CO2? ¿Y qué hará para llegar a emisiones cero en 2050? Muchas gracias. El que podem afirmar és que s'estan implementant tecnologies que redueixen l'ús de combustibles fòssils, que al final són aquests combustibles els que generen les emissions de CO2, per altres fonts d'energia que són més netes, renovables i eficients des del punt de vista energètic.
Sí, la verdad es que el cambio de tecnologías no es de hoy para mañana. Es un proceso de implementación que genera gran esfuerzo en las empresas, con gran desarrollo, innovación y unas inversiones fuertes que posibilitan la transición de las instalaciones. Esto no nos va a hacer desfallecer en el objetivo, ¿no?, de lograr y reinventarnos en el uso de tecnologías y energías más limpias. Hola, em dic Gemma i soc de Tarragona. La meva pregunta seria: hi ha manera d'evitar les pudors que a vegades se senten a Tarragona? Aquestes olors són culpa de la química? Com es pot canviar aquesta problemàtica? Moltes gràcies, que vagi bé, adeu. Bueno, el que podem dir és que aquestes olors o pudors, depenent de si ens agraden més o menys, venen motivades per substàncies que es perceben per l'olfacte. Llavors, aquestes substàncies poden estar emeses per qualsevol activitat o que realitzen l'entorn, que al final estigui utilitzant aquest tipus de substàncies que tenen aquest llindar d'olor que diguem baix, que a la mica que s'emet o es dispersa en l'ambient, som capaços de percebre-les en l'olfacte. Llavors, quin tipus d'activitats? Ja simplement els mitjans de transport, l'ús de pintures o dissolvents, que és un olor que se sent molt ràpidament, activitats portuàries, la indústria química, és a dir, al final l'ús de substàncies no és exclusiva de la indústria química, s'utilitzen durant el dia a dia i llavors podem concloure que no són únicament provinents de la indústria química, aquest tipus d'olors o pudors que se poden sentir a Tarragona. Al final, el fet de percebre una olor també és important dir-ho, no significa que sigui perillós per la salut, perquè al final el que comentava, hi ha substàncies que a la mínima que es desprèn una petita part d'aquesta en l'ambient ja la comencem a olorar i també és molt susceptible i depenent de la persona l'olorem abans o més tard. Llavors, això també, aquest punt, també s'ha utilitzat en matèria de seguretat afegir aquest tipus de substàncies que tenen aquests olors per començar a olorar potser una altra substància que no té olor i que és perillosa per les persones, com pot ser l'exemple de l'ús de mercaptants en el cas del gas natural, que al final és un exemple que tots tenim més en la vida quotidiana i que podem arribar-ho a entendre. Para minimizar las emisiones de estas sustancias, la industria química sigue unos protocolos muy rigurosos de operación que evitan ese impacto de olor en el medio. Sí que es verdad que es muy subjetivo y que cada uno tiene un nivel de umbral muy diferente, ¿no? Paralelamente, desde hace muchos años, trabajando en ese tema, se dispone de un plan de vigilancia y control de las emisiones de olores en la zona de Tarragona, que está liderado por la industria, también participa el Puerto de Tarragona, la Universidad y el Ayuntamiento, que mediante rondas periódicas y observadores voluntarios que están distribuidos por las ciudades, ¿no?, detectan cualquier episodio puntual de olor, lo comunican inmediatamente, se intenta identificar el origen de esta fuente de olor y entonces se establecen medidas correctivas y se puede actuar con rapidez para detectar y minimizar ese impacto en el entorno. Hola, soc Lorena, visc a la ciutat de Tarragona i voldria saber com es controlen els abocaments que fa la indústria química al mar. I l'altra pregunta és si les nostres platges són segures per banyar-nos. Gràcies. El que podem dir és que la indústria química està tractant i controlant les seves emissions que aboquem al medi, que en aquest cas estem parlant del mar. D'igual manera que tenim definit, com hem comentat abans, en el vector d'aire tots els límits corresponents, passa el mateix amb el vector d'aigües, que seria el cas el que havia donat aquesta pregunta. Disposem de les mateixes autoritzacions que hem comentat anteriorment, allí disposem de tots els límits d'emissió, en aquest cas al medi, que seria l'aigua, i també no només dels límits que hem de complir per cada substància, sinó també la freqüència en la que hem de controlar aquestes concentracions de cada substància. Actualment s'està abocant per un únic emissari, un emissari conjunt, a un punt allunyat de la costa, com si diguéssim, i a major profunditat per tal de minimitzar l'impacte. Llavors, actualment, una mica perquè us feu l'idea de tots els controls que tenim i el que tenim definit en les autoritzacions ambientals corresponents. I no sé si he respost a la pregunta o vols complementar-ho amb alguna cosa. Respecto a la segunda pregunta de si nuestras playas son seguras para bañarnos,
Podemos afirmar que las playas son más seguras ahora, ya que además de lo comentado, Aitasa, entidad que suministra y gestiona el agua de la industria química, y en colaboración con gran parte de la industria, ha construido una planta de tratamiento conjunto de todas esas aguas que antes iban a través del emisario conjunto, como ha dicho Laura, hacia el mar. Pues va a tratar todas esas aguas y por tanto reduce el impacto de más de nuestros vertidos, ¿no? Esta planta, que está en funcionamiento desde junio del año pasado, mejora drásticamente la calidad del agua vertida a mar. Incluso algunos parámetros son más bajos que lo que pedirían para el agua de consumo humano, ¿no? Si tenemos aquí, veis la muestra, esta es el agua que está vertiendo la industria química a través de la planta de tratamiento conjunto al mar. Si pusiéramos aquí, lástima que el vaso es blanco, pero si tuviéramos aquí un vaso transparente veríais que la diferencia es imperceptible. Así que realmente es seguro bañarse en las aguas del Camp de Tarragona. Actualment estem en alerta per sequera i la indústria, pel que tinc entès, necessita molta aigua. De fet, un dels motius pels quals es va fer el transvasament de l'Ebre va ser precisament que la indústria química pogués tenir aigua. És compatible la quantitat d'aigua que utilitza la indústria amb un territori en sequera? Hi hauria forma de reduir el consum? Doncs sí, al final la indústria química és, tots som conscients d'això, però està bé recalcar-ho, és essencial per viure i per això ha de ser compatible amb la situació que tenim actualment. En aquest cas, donant la pregunta, seria amb els episodis de sequera que tenim actualment. Llavors, la indústria química ja està treballant des de fa molts anys, una mica en identificar mesures per reduir aquest consum d'aigua, que al final sí, és elevat. I una mica en línia amb aquesta iniciativa, amb aquestes accions, des de fa 10 anys que Aitasa, que l'ha mencionat la meva companya Belén, està regenerant els abocaments de les depuradores urbanes de Vila-seca i Tarragona en la finalitat de reutilitzar aquesta aigua per part de la indústria i llavors minimitzar aquest consum, en el nostre cas, de l'aigua procedent de l'Ebre. Incidiendo en el objetivo que comentas, ¿no? Desde Aitasa, en colaboración también con la industria química, se está ya trabajando en una planta futura que podrá regenerar todo el agua que actualmente estamos vertiendo. O sea, esta agua, en vez de verterla al mar, se va a regenerar y, por tanto, podrá ser reutilizada nuevamente por la propia industria. Reduciremos nuevamente el consumo de agua procedente del Ebro y, por tanto, la pondremos a disposición de la sociedad para su mejor uso. El objetivo futuro de Aitasa y de la industria química es que el 40% de todo el consumo total de su agua sea y proceda de agua regenerada. Hola, soy la Jessica i visc a Tarragona i voldria saber d'on venen les boletes de plàstic, els pellets, que hi ha al medi. Per què des de la indústria petroquímica no prenen mesures per evitar aquests episodis? Aquesta la contesto jo. El que comentàvem, els pellets, que són aquestes boletes de plàstic, com bé has comentat en la pregunta, poden arribar al medi al llarg de tota la seva cadena de valor, com al final pot arribar des de la producció, la distribució, o si arriba al final de la cadena des del part de transformació del plàstic, que seria l'última de la cadena. Llavors, què estem fent per prevenir aquests episodis des de la indústria? El que estem fent és, actualment estem adherides a un acord voluntari que es diu Operation Clean Sweep, OCS, serien les sigles per si les veieu o sentiu a parlar d'ella. I llavors el que fa aquesta iniciativa és, al final té uns programes definits en els quals cada empresa implementa a la seva indústria en la finalitat de reduir aquestes pèrdues de pèl·lets al medi, que és el que tenim que evitar i el que hem d'evitar. Addicionalment, també s'estan organitzant unes jornades de conscienciació amb tots els integrants d'aquesta cadena de valor, que he comentat anteriorment, des de producció, distribució, logística i en aquest cas també de recicladors, una mica per enfatitzar en aquest aspecte, sobretot en recalcar les mesures que hem de prendre entre tots per evitar la pèrdua de pèl·lets de les nostres instal·lacions, de cada part de la cadena. I també, no només això, sinó també s'acaba de publicar una certificació, que al final és una certificació externa, que el que fa és assegurar que es compleixen en una sèrie
sèrie de requisits per part de cada indústria, i el que s'espera és, al llarg d'aquest any, estar certificats amb aquesta nova certificació que s'ha creat, exclusiva del tema de matèria de prevenció de pèrdua de pèl·lets al medi. No només això, sinó també podríem compartir també una plataforma coordinada per part de l'administració, formada tant per tots els agents implicats, ja que siguin de l'àmbit públic o privat. Llavors, una mica contestant a la teva pregunta, estem fent totes aquestes iniciatives, estem prenent totes aquestes accions per tal de minimitzar que veiem aquestes boletes que has comentat, els pèl·lets en el medi. Hola, jo sóc la Conxi, sóc de Valls i doncs és un tema que penso que és important saber una mica més, no?, de les químiques i de tot el que envolta. Tothom a vegades sempre pensa en l'aire, no?, si és contaminant, si no ho és, què respirem, què no respirem. Però jo a vegades em preocupa que jo sóc a la Masia i mira si estic lluny, però a vegades des d'aquí se sent soroll, no? Vum, vum, no sé, com unes grans, no?, com si fossin flamarades, o no sé a vegades a què pot ser. I penseu alguna vegada vosaltres i tenim resposta, o amb això també s'hi treballa? Gràcies. Sí, si la vols contestar tú. Si quieres la contesto yo. Pues sí, somos conscientes y muy conocedores que nuestras actividades, al igual que otras, generan ruido que puede llegar a molestar en el entorno, ¿no? Pero bueno, nuestro compromiso es trabajar y mejorar cada día. Por eso, ¿qué hacemos? Pues adquirimos equipos que tengan bajos niveles de ruido, y en aquellos que ya tenemos, pues instalamos medidas preventivas para evitar que ese ruido salga fuera de nuestra instalación. Pero bueno, también sabemos que es muy difícil diferenciar el origen de este ruido, porque no todo proviene de la industria. Tenemos ferrocarriles alrededor, tenemos trenes, tenemos un aeropuerto, tenemos carreteras y tenemos actividades que también generan ruido y que pueden sumar al ruido de la industria. Por eso, y debido a esa complicación, ¿no?, pues hemos creado una comisión de estudio en el Polígono Sur que va a estudiar el impacto acústico de toda la industria y todo el entorno en el polígono químico. Y está liderada y está coordinada por la Administración, por la Generalitat, y también están los ayuntamientos afectados, como puede ser el de la Canonja, el de Vilaseca, el de Tarragona, el de Reus, y la propia industria. ¿Qué hacemos? Pues caracterizaremos el impacto tanto fuera como dentro, miraremos cuáles son los posibles focos de emisión y aquellos que impactan en el ruido exterior, y al final pues acometeremos acciones correctivas, implementaremos mejoras para reducir ese impacto y que no cause molestias a la población. Hola, mi nombre es Sara Peregrina y soy estudiante de la URB. Y tenía una pregunta, dado que las fábricas están muy iluminadas por las noches. Entonces, ¿es necesaria tanta luz? ¿Qué se podría hacer para reducir esta contaminación lumínica? Sí, puc respondre a la primera part de la pregunta. Al final, doncs sí, les fàbriques estan molt il·luminades durant la nit. Al final estem d'acord i al final és evident, o sigui, es veuen. Per què estan il·luminades? Al final es tracta d'un tema de seguretat, o sigui, és qüestió de seguretat. Al final la indústria química treballa els 365 dies durant les 24 hores del dia amb el corresponent, òbviament, torn de nit. Al final necessitem, contestant a la pregunta, necessitem aquests nivells d'il·luminació necessaris per tal de desenvolupar totes les tasques que es requereixen per tal d'operar en seguretat una planta química, i per tant és un tema de seguretat, no només personal, sinó també de seguretat de procés, perquè hem de tenir nivells mínims d'il·luminació per controlar i per operar les plantes durant el torn de nit, igual que s'està fent durant el torn de dia. Y si habláramos de las medidas, pues bueno, como bien ha comentado antes mi compañera Laura, tenemos una autorización ambiental integrada que, aparte de todos los vectores, también recoge el vector de la contaminación lumínica. ¿Qué nos dice esa autorización o qué nos regula, ¿no? Pues los tipos de luces que podemos implementar, la dispersión que generan esas luces, el tipo de luces, la colocación dentro de las propias instalaciones. Por tanto, la industria química lo que ha hecho es un esfuerzo muy importante para modificar todas esas luces que no cumplían en su momento cuando nos aplicaron las autorizaciones. Hemos cambiado luces, hemos colocado las luces de forma correcta, de forma hacia abajo, para iluminar las zonas solo afectadas y que no haga dispersión hacia
hacia el hemisferio y por tanto seguimos ahí, seguimos también trabajando en implementar mejoras de sustitución de todas las luminarias por un tipo de tecnología un poco más eficiente, que serían tipo LED u otras tecnologías que eviten la dispersión de la luz y por tanto evitemos la contaminación lumínica al entorno. Y bueno, después de todo lo que habéis contado y un poco en modo resumen, podem viure tranquils els veïns i les veïnes a nivell d'efectes pel medi ambient i per la salut? Al final, el que podem dir és que és la nostra responsabilitat complir amb la normativa des del punt de vista mediambiental i de prendre les mesures adequades per tal de gestionar correctament tots els riscos que tenim a les nostres instal·lacions. I al final, des de la indústria química, seguirem treballant per implementar solucions més sostenibles per tal de minimitzar l'impacte de la nostra activitat en el medi. No hay que olvidar que estamos en un entorno privilegiado donde fusionamos el principal polígono químico del sur de Europa, un gran parque temático, muchas zonas turísticas y poblaciones muy cercanas. Por ello, el respeto y el compromiso que se tiene por una convivencia saludable entre todos los diferentes sectores hacen de esta zona un entorno privilegiado y muy confortable. Es nuestro reto y lo asumimos de forma rigurosa y responsable, ahora y en el futuro.